Bona tarda, el meu nom és Jordi Arlandís i sóc treballador de la Delegació Europa Central. Moltes gràcies per la vostra presència a la sessió de benvinguda d'estudiants Erasmus a Europa Central. Tot seguit prendrà la paraula la delegada del Govern a Europa Central, la senyora Cristina Schreiber, per tal de presentar-se i donar-vos la benvinguda. Hola, bona tarda, estudiants. Per nosaltres és un gran plaer que esteu connectats, que us intereseu de connectar amb nosaltres per saber una mica com podria ser quan vosaltres arribeu als països d'Europa Central, on nosaltres com a delegació treballem, quines poden ser reptes, quina és informació per vosaltres útil que us podem donar de primera mà. I només per dir-vos que és també una fantàstica oportunitat per a nosaltres d'ensenyar una mica als nostres països. També vull donar les gràcies a les persones que avui ens ajuden a donar-vos aquesta perspectiva, aquesta informació, i que ara ja estan connectades dels diferents països. L'Anna Mavlić És el gran dona de filla, m'haig de connectar jo. Slovenia, crec que algú té el micro Fan obert. Un míting del Podeu tancar-lo, sisplau? Bé. Va. Àustria. I ell no hi pot ser. No. Sí, les preguntes les fem després, sisplau. Podem tancar el micro, sisplau? Gràcies. Doncs procedeixo. Doncs la Anna a Slovenia, moltes gràcies. La Eva Civic, nostra enviada especial a Polònia. La Lucy Kosmova a la República Txeca, que també col·laborem molt, que és també professora de català a la Universitat de Brno. La Mar Mañes Bodas, que us explicarà coses sobre Àustria. I el Jordi, nostre company, que ja us ha salutat. Doncs, sense molt més paraules, les paraules importants aquí ens donaran les diferents persones avui, i també desitjar-vos molta sort quan esteu aquí. Aprofiteu aquesta oportunitat. L'Erasmus en general ha canviat moltíssim a Europa. Ha fet possible que hi ha molt més interculturalitat, que hi ha molt més construcció de ponts entre les diferents nacions, i Catalunya justament és un país que és molt orientat cap a Europa i que cada any doncs, veiem que hi ha més estudiants, més persones que volen fer aquesta, volen tenir aquesta experiència i també portar cap enfora una mica què és Catalunya i fer aquestes connexions. Per tant, molta sort, aprofiteu-ho bé i ja està. Adéu. Moltes gràcies, delegada. Doncs, abans de procedir amb les ponències dels ponents, us voldríem demanar, si us plau, que us posessiu un moment la imatge per tal de poder fer captura de pantalla de tots plegats. Els que vulgueu. Perfecte, moltes gràcies. Doncs, sí, abans de procedir a cedir la paraula a la ponent de la República Txeca, també comentar-vos que després de cada intervenció dels ponents dels vostres països, podeu aixecar la mà si us ha quedat algun dubte per resoldre respecte al vostre país de destí. I ara sí, procedim a donar la paraula a Lucy Kosmova, professora de Llengua i Literatura Catalana a la Universitat Masaryk de Brno.
Hola, bona tarda. Jo només intentaré compartir la pantalla i ja començaré, eh? D'acord, ara. Llavors, bona tarda. Jo d'entrada crec que puc dir que adaptar-se a la vida a la República Txeca no és gaire difícil i començaré amb el transport. Com podeu arribar a la República Txeca? La República Txeca compta amb l'aeroport a la capital de Praga i també a una petita ciutat que es diu Pardubice, d'on venen els vols d'Alacant i de Girona també, em sembla. I també aprofitem sovint l'aeroport de Viena, que és a Àustria, però és molt fàcil per a nosaltres, sobretot per a aquells que aneu, per exemple, a Brno o a Olomouc, és molt fàcil i molt ràpid venir de l'aeroport de Viena, que també té molt bona connexió amb Catalunya. Després, el transport públic dins de la República Txeca crec que és bastant extens, no és gaire car, i us he posat aquí una pàgina, la pàgina es diu I2, on podeu buscar trens i autobusos entre les diferents ciutats txeques o fins i tot dins d'una mateixa ciutat o poble. Llavors, això seria el transport. La moneda, a la República Txeca paguem amb corones txeques i gairebé per tot arreu, evidentment, també es pot pagar amb la targeta, llavors no cal canviar sempre euros en corones. I alguns o gran part de supermercats també accepta pagaments en euros directament. Llavors seria això. Després, pel que fa a l'assistència mèdica, és suficient portar la vostra targeta sanitària europea i la sanitat txeca és gratuïta. O sigui, si teniu algun problema que no és greu, podeu visitar directament el metge de la universitat i si necessiteu anar a un especialista, llavors el metge de la universitat us derivarà a un especialista. I si teniu algun problema més urgent, evidentment també podeu anar directament a urgències, que és pagar a la República Txeca, però són com 4 euros, són 90 corones, és barat, però es pot fer això també. I encara que la targeta sanitària europea sigui suficient, també es recomana contractar assegurança privada de viatge que pot cobrir alguns problemes potser més greus que pugueu tenir, però esperem que no. Pel que fa als horaris, són una mica diferents a la República Txeca. Per exemple, ens podem fixar en els horaris del menjar. Llavors, la majoria de la gent sol esmorzar, he posat berenar, però volia dir esmorzar entre les 6 o 7 del matí. Dinem entre les 12 i la 1 del migdia. Si aneu a un restaurant a les 2, per exemple, i voleu un menú del dia, és molt probable que ja no hi trobeu res. Llavors, dinem una miqueta més d'hora i sopem entre les 6 i les 8 de la tarda. I els supermercats, això també és diferent, els supermercats o en la majoria les botigues a les ciutats tampoc no tanquen el cap de setmana i tampoc tanquen al migdia. I pel que fa als hàbits o als costums, no hi ha gaire diferència, però, per exemple, diria que som una mica més puntuals. Si quedem amb algú a les 3, vol dir que esperem que vingui a les 3 i no a un quart de 4, per exemple. A l'àmbit universitari, a les classes, crec que regna més respecte cap als professors. Les classes són més tranquil·les, no hi ha gaire soroll. Els estudiants, si volen parlar amb el professor o si li volen escriure un correu, no es dirigeixen al professor amb el nom de pila. I quan ens presentem a algú que no coneixem encara, ho fem normalment donant-li la mà. I a casa o a les habitacions de les residències estudiantils ens solem treure les sabates del carrer i portem les sabatilles de casa. Pel que fa a la llengua, parlem txec, però
molta gent parla anglès o una altra llengua estrangera o mundial. I a les ciutats, o almenys a Praga i a Brno, també hi ha molts catalanoparlants. A Praga, per exemple, hi ha un casal català i també hi ha un lectorat de català. Llavors es realitzen trobades de gent catalanoparlant. A Brno també hi ha un grau de llengua i literatura catalana i els estudiants o els exestudiants també organitzen trobades de catalanoparlants. I pel que fa als preus, perquè pugueu comparar una mica, he posat aquí els preus que són vàlids per a Brno, perquè, no sé, a Praga potser pot ser una mica diferent, però, per exemple, pel que fa als preus del transport, l'abonament de transport públic per a estudiants per a un mes són 11 euros. El dinar al menjador universitari són entre 3 i 5 euros. A un restaurant, un menú del dia serien com 5-6 euros. Pel que fa a la residència, una habitació compartida a la residència de la universitat són entre 120 o 200 o 200 200 euros al mes i una habitació en un pis compartit, en un pis estudiantil, és més cara, són, depèn, poden ser 200 euros o 300, 400 euros al mes. I això per la meva banda o per la meva part seria tot i si teniu algun dubte més concret, potser l'intentaré resoldre. Doncs moltes gràcies, Lucy. També si, en tot cas, si en algun moment algú té un dubte, se li acut un dubte i ens ho vol transmetre, també ens pot escriure un e-mail. I quan la sessió quedi, es pengi a YouTube, us farem arribar l'enllaç i també les informacions de cada país d'enllaços i tal d'interès. Doncs moltes gràcies, Lucí. I ara donem pas a Mar Baños, traductora i professora universitària, que ens parlarà sobre Àustria. Mar, bona tarda. Hola, bona tarda i gràcies per deixar-me ser aquí. També m'agradaria compartir molt ràpidament un PowerPoint que he fet. I mentre es carrega, espero que el veieu. Es veu bé? Sí, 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 d'acord. M'agradaria no ho he posat al PowerPoint perquè donava per fet que potser es dona per fet, valgui la redundància, però els costums que ha esmentat la Lucy a Àustria també són vàlids. Per exemple, el tema de treure's les sabates quan vas a casa d'algú, saludar amb la mà i no fer dos petons perquè es queden així una mica com què fas? No som tan amics encara. El tema de la puntualitat, procurar parlar amb un to més baix, que aquesta, així com a cosa anecdòtica, el meu marit és austríac i sempre m'ho diu, que quan parlo en alemany parlo molt més baix que quan parlo en català amb la meva família, que de cop i volta crido, aparentment. I també als professors se'ls hi parla de vostè. Així com a resum. I jo el que havia preparat era una mica el tema dels requisits d'accés a la universitat, matrícula, quotes, transport públic, i després si teniu preguntes o dubtes, doncs resto a la vostra disposició pel que sigui. Els requisits d'accés per a estudiants que vulguin fer tota una carrera, tot un grau o tot un màster o un doctorat a Àustria són específics de cada universitat, però el que és general a tots és que us caldrà una còpia del document d'identitat, el certificat de la prova d'accés a la universitat, o sigui, la selectivitat que heu fet a Catalunya o on sigui, si no l'heu feta directament a Àustria, i caldrà també una acreditació del nivell d'alemany, que és un mínim de 4 anys a secundària, o certificats oficials, per exemple, el Goethe certificat o el certificat específic d'Àustria, l'UIF, o el que tingueu de l'EUI, per exemple. En el cas dels màsters, si és en un estudis de grau relacionats, perdó, necessiteu acreditar que heu fet uns estudis de grau relacionats amb el tema del màster, com a mínim 180 crèdits, que els graus a les universitats catalanes normalment ja ho són. I també a tall d'anècdota, no fiqueu la pota com jo, que ja tenia un màster i també el vaig posar a la sol·licitud d'accés a un altre màster,
i em van descartar perquè només van comptar el màster, que només en 60 crèdits, i em van dir, no t'hi volem, perquè no us passi la perdillada. En qualsevol cas, l'important, així a tall de resum, és que consulteu els requisits específics de cada universitat, perquè algunes tenen proves d'accés específiques. Per exemple, si voleu ser professors, hi ha unes proves d'accés. Normalment són a l'agost o al juliol, depèn de la universitat. Pot ser que hagueu d'acreditar coneixement d'altres idiomes, anglès, castellà, el que sigui. I els documents s'han de presentar en alemany. O si els teniu en anglès, també els solen acceptar en anglès. Assegureu-vos-en. Però aquests documents, en qualsevol cas, si no els teniu ja en alemany, s'ha de fer una traducció jurada, i us deixo aquí un link una mica llarg de la llista oficial de traductors jurats acreditats per la Generalitat de Catalunya. Si ho poseu a Google així, tal qual, us sortirà el primer resultat. Però us recomano que aneu allà directament per assegurar-vos que la traducció tindrà una validesa legal, que no pagueu en va. Després, és important que abans de començar el semestre heu de pagar el Studienbeitrag, que seria la matrícula a la universitat aquell semestre, i el que aquí li diuen ÖH-Beitrag, que és... L'ÖH és una associació d'estudiants per estudiants que s'encarrega de temes molt diversos, des de beques i ajuts fins a... hi ha una borsa de treball per pràctiques, per feines, minijobs o el que sigui. Si necessiteu ajuda per l'habitatge, també solen tenir una borsa d'habitatge. Si pel que sigui teniu fills i necessiteu consells, també. O sigui, l'ÖH és una mica el referent, si teniu preguntes. Així com a dades orientatives, el Studienbeitrag són fins a 363 euros amb 36 cèntims per semestre, i l'ÖH-Beitrag 22 amb 70. L'ÖH-Beitrag acostuma a pujar cada any amb la inflació, però són un parell de cèntims. O sigui, quan jo vaig començar a estudiar eren 20 euros amb 20 cèntims, una cosa així. Vull dir que no ha pujat excessivament en aquests últims 10 anys. Si voleu estudiar a Àustria, tingueu en compte que hi ha el que li diuen l'Studienregelzeit, que influeix en el Studienbeitrag. Si us passeu d'aquests 6 anys o 8, en funció dels estudis que feu, o perdó, 6 semestres o 8 semestres, i necessiteu més temps, hi ha el que li diuen el Toleranzsemester, que és fins a 4 en el cas dels graus, o sigui, 2 anys de tolerància, i en el cas del màster és un any addicional. I a partir de que us passeu d'això, ja us comencen a cobrar el Studienbeitrag addicional, a part de l'ÖH-Beitrag. També és important que valideu la targeta d'estudiant, que us la fan a l'ÖH. Hi ha unes màquines a les facultats que la passeu com si fos una targeta de crèdit, i allà us imprimeix quina validesa té aquella targeta. Llavors us diu que té validesa fins que s'acabi el semestre. Una curiositat que no he escrit aquí, però que és important que sapigueu, el semestre comença l'1 d'octubre, el semestre d'hivern, fins al 30 de març, i de l'1 d'abril fins al 30 de setembre. Això no vol dir que sigui el temps lectiu. El període lectiu, mireu el calendari específic de les vostres universitats, però també acostuma a ser de l'1 d'octubre fins a la primera quinzena de febrer, i de l'1 de març fins a final de juny. O sigui, passat Sant Joan, més o menys. Passat Sant Joan ja podeu tornar a Catalunya de vacances. Us deixo aquí el link de l'ÖH, de la pàgina web de l'ÖH. I sobre el transport públic, depèn de les necessitats que tingueu. Si teniu intenció només de moure-us per la ciutat, consulteu quines ofertes té la ciutat específicament. Per exemple, algunes ciutats tenen el Semesterticket. Per exemple, a Viena hi ha un Semesterticket que és només vàlid durant el semestre. Però si teniu intenció de viatjar, en el cas d'Àustria, jo us recomano molt que us mireu la Vorteilskarte de la ÖBB, que seria la Renfe austríaca, però que funciona una mica millor que la Renfe. No gaire, però una mica. Amb la Vorteilskarte teniu descompte els bitllets de l'ÖBB, o sigui, quan els aneu a comprar tant a la taquilla com a les màquines, dieu que teniu la Vorteilskarte i automàticament us aplica el descompte. L'heu d'ensenyar als revisors, evidentment.
I el que és especialment interessant és que si sou menors de 26 anys, n'hi ha una que es diu Fettelkandjugend, que costa 19 euros l'any. Llavors, només que feu dos viatges a l'aeroport, si veniu de lluny o si feu una visita, jo què sé, si esteu a Graz i voleu anar a Salzburg, doncs ja està més que amortitzada. I si no, teniu el Climate Ticket, que és una targeta que inclou tots els transports públics d'Àustria, si agafeu la d'Àustria sencera, però si penseu que no us caldrà ni sol haver una que es diu Regional Climate Ticket, que és només pel land en el que estigueu visquent. Llavors, si viviu només a Estíria, doncs hi ha un Climate Ticket només per Estíria, un per Oberösterreich, etc. Aquí teniu la pàgina web. No us he posat els preus precisament perquè depèn de l'oferta que agafeu, doncs té un preu o un altre, però la pàgina web està en anglès, o sigui, és tot molt fàcilment accessible. I amb això acabo. I si teniu algun dubte, alguna pregunta, doncs quedo a la vostra disposició pel que sigui. Doncs perfecte, moltes gràcies, Marc, per aquestes informacions tan pràctiques també de mobilitat. I bueno, ara anem cap a Eslovènia amb l'estudiant de la Universitat de Ljubljana, Anna Mavrik. Hola, Anna, Hola, bienvenida, hola. cuando quieras. Si voy a compartir pantalla también, solo un momento. ¿Lo puedo ver? Se ve, sí. Sí, muy bien. Hola, hoy les voy a dar una breve guía sobre algunos aspectos administrativos, el transporte y los precios en Eslovenia. Si he entendido bien, a la mayoría os interesa la capital, Ljubljana, pero algunos también van a estudiar en Maribor. Primero quería hablar sobre la burocracia, que a todos os preocupa mucho. Si se van a quedar en Eslovenia por menos de 3 meses, no necesitan ningún tipo de permiso de residencia. Solo es necesario que registren su domicilio y lo pueden hacer en cualquier estación de policía. Si se van a quedar por más de 3 meses, os recomiendo que solicite la residencia temporal, permiso de residencia temporal, lo más temprano posible, porque lo pueden hacer en cualquier upravna enota aquí en Eslovenia, pero actualmente están de huelga y los trámites tardan más de lo habitual, así que lo antes posible sería lo mejor. En los años pasados, Upravna Enota Ljubljana incluso abrió una ventanilla adicional para los estudiantes internacionales, así que tal vez lo van a hacer este año también. Y en cualquier caso, os recomiendo que contacten a la oficina internacional de su universidad. Vale, pasamos al alojamiento. Los precios están bastante altos, sin embargo, el coste varía dependiendo de la ciudad y el tipo de alojamiento. En general, Ljubljana es más cara. Un piso compartido puede costar entre 250 y 400 euros al mes, no incluidos los gastos, pero las residencias estudiantiles suelen ser más económicas y ahí pueden alquilar una habitación por alrededor de 100 euros al mes. Si todavía no lo han hecho, os recomiendo que empiecen a buscarlo antes posible. Y aquí os dejo el enlace a una página inmobiliaria, nepremichnine.net, y a dos grupos Facebook donde la gente coloca sus anuncios y pueden encontrar su alojamiento. También debo mencionar que en Eslovenia es habitual contactar directamente al propietario y no a la agencia inmobiliaria. Después, asegúrense de tener la tarjeta sanitaria europea, como ya han mencionado otras ponentes, para acceder a los servicios médicos. Esta tarjeta les permitirá recibir at atención médica en las mismas condiciones que a los ciudadanos eslovenos. Y para evitar comisiones internacionales bancarias, os recomiendo que abran una cuenta Revolut y de este modo pueden sacar gratuitamente, creo que hasta 200 euros al mes
o hacer 5 reintegros, lo que ocurra primero, y después de eso se os cobrará una comisión de 2%. Luego, el transporte. Eslovenia cuenta con un sistema de transporte público bastante eficiente. Las ciudades principales tienen autobuses urbanos. En Ljubljana, por ejemplo, los gestiona la empresa LPP y en Maribor la empresa Marprom. En Ljubljana pueden obtener la tarjeta urbana, que lo pueden ver aquí. Cuesta unos 12 euros y se puede comprar en cualquier kiosco o oficina postal. Un viaje cuesta 1,3 euros y en el periodo de 90 minutos pueden cambiar de autobuses cuantas veces quieran. También tengo que mencionar que Ljubljana es una ciudad pequeña y se puede caminar casi a todos lados. Y también es amigable para los ciclistas y cuenta con un sistema amigable para los ciclistas llamado Bicicleta. Es un sistema de bicicletas compartidas que cuesta solamente 3 euros al año, así que es una opción bastante accesible para los estudiantes. Para viajar entre ciudades, los trenes y los autobuses son una opción conveniente, pero os tengo que advertir que los trenes son muy despacios y a menudo llegan con retrasos, por lo cual tal vez el autobús sería una mejor opción. Pero los trenes, los billetes para los trenes pueden obtener un descuento de 75% los sábados y los domingos. Después tenemos los viajes. Eslovenia ofrece muchas opciones de viaje. Cuando estén aquí pueden hacer viajes para el fin de semana y visitar ciudades vecinas como Zagreb, Budapest, Viena, Trieste, Milano. Para las ciudades vecinas, os recomiendo usar Flixbus o también el tren. Después, para los vuelos, os recomiendo buscar vuelos desde Ljubljana, pero también desde Zagreb y Venecia, que a menudo suelen ser menos caros que de Ljubljana. Y para llegar al aeropuerto, pueden pedir un taxi compartido que se llama GoOpti, que suele tener precios bastante accesibles. Luego, en cuanto a los precios de alimentos son más o menos iguales en Eslovenia y en España. Como ya se ha mencionado, también en Eslovenia solemos comer más temprano que en España. Lo que quería destacar es que los estudiantes en Eslovenia tienen un descuento para comer en los restaurantes que se llama Boni. Así que pueden pagar entre 5 y 6 euros por una comida de 3 platos. Y para terminar, quería deciros que Eslovenia es un país con mucha diversidad geográfica. En general tenemos veranos cálidos, inviernos fríos, especialmente en las regiones interiores y especialmente en la zona de Ljubljana. En invierno hay mucha niebla y bastantes días de lluvia. En general, los eslovenos son amables y acogedores, pero más reservados que los españoles, claro. Y para terminar, os quería advertir que los domingos casi todo está cerrado en Eslovenia, para que no se espanten. Los supermercados, muchas tiendas pequeñas, tiendas de ropa suelen ser cerrados, mientras que los restaurantes y los bares son abiertos. Así que eso es todo de mi parte. Espero que esta información les sea útil y que disfruten de su estancia en Eslovenia. Pues muchas gracias, Ana. I ara anem cap a Varsovia, on l'acompanya l'enviada especial de la delegació a Europa Central a Polònia, Eva Silvik, ens explicarà doncs, com funciona tot una mica a Polònia. Bona tarda, Eva. Hola, bona tarda. A mi em toca explicar-vos una mica sobre viure i estudiar a Polònia. Ara compartiré la meva presentació. Un segon. La podeu veure, sisplau? La podeu Es passar? veu, sí. Doncs,
Parlant de Polònia, voldria començar amb alguns tràmits importants i obligatoris. Si voleu passar més de 3 mesos, i entenc que en el vostre cas és com un semestre, doncs si voleu passar més de 3 mesos a Polònia, hi ha alguns tràmits obligatoris. Primer és registrar la vostra adreça. A partir de 3 mesos és obligatori anar a una oficina de districte, per exemple, on teniu el pis o el dormitori o l'habitació en un pis compartit, amb un formulari que és molt senzill i es pot omplir amb antelació, i presentar aquest formulari, el vostre contracte de lloguer o un contracte amb el dormitori, la residència dels estudiants, i el DNI o el passaport. No cal demanar una cita prèvia, és un tràmit molt ràpid i es pot fer el mateix dia. Al mateix temps, si aneu a l'oficina del districte per registrar l'adreça, és residència temporal, l'oficina us assignarà el número personal PESER. No és un tràmit obligatori, però és molt útil si voleu o obrir un compte bancari polonès o treballar durant el vostre temps a Polònia. Per a tenir aquest numero PESEL, que és el numero d'identificació personal che è obbligatorio per tutti a Polonia e per a persone straniere che vogliono treballare o aprire un conto bancario, necessiteu omplire un formulario che tanto è sensibile per la manipolazione e andare o alla officina del districte on te la seu la vostra impresa, si il caso è che voleu treballare e per aquest motivo necessiteu il numero PESEL, o si voleu treballare però la impresa trova fora di Polonia, in aquest caso hi ha una officina assignata, in caso di Varsovia è la officina del Bari Central, e si només voleu aprire un conto bancario, e no, però senza treballare, la officina del districte o registreu la vostra adresa eventualmente. Doncs non esiteu a registrare l'adresa per poter demandare PESEL. Un tema molt important, che è l'assistenza sanitaria, come hanno spiegato le mie compagne, una PESEL clau è la tarjeta europea sanitaria, che è obbligatoria per poter accedere all'assistenza sanitaria a Polonia. E è molto importante presentare questa tarjeta fisicamente. E in molti casi, quando una persona per la tarjeta va a demandarla al suo paese di residenza, però non può presentarla al tempo di andare a un centro medico. Quindi, cal portare la tarjeta fisicamente. La tarjeta si ha di demandare abbastanza di viaggiare a Polonia. Con questa tarjeta potete accedere tutti i servizi dell'assistenza sanitaria pubblica come i polonesi, non c'è alcuna differenza. Abbiamo 3 tipi di centri medici ospedali. Durante il giorno si deve andare a un centro medico che si chiama Cipotnia. La maggioria delle università ha un suo centro medico proprio assegnato a questa università. In alcuni casi, in città piccole, quando la università non ha il suo centro proprio, però ha un contratto a un centro medico pubblico. Después, entre le 6:30 e le 6 del mattino, aquest centro è aperto durante il giorno, si trova in tancati, e si ha di andare a un centro medico speciale designato per l'assistenza medica notturna, che è non sempre scelta come medici. In caso di urgenza, si ha di andare all'ospedale e trovare un gioco che è il SOR, che è il gioco di un po'. Passeremo anche il documento a me, così potremo copiare queste informazioni. In caso della necessità di andare a un specialista o una malattia cronica, si ha di andare prima al medico di assistenza di attenzione primaria. A questo medico, después di una visita, fa una referenza a un specialista. Hi ha 3 excepcions. Si
Si voleu anar a un col·leg, dentista o ginecòleg, no necessiteu una referència. Per anar a tots els especialistes, s'ha de demanar una referència al metge d'atenció primària. El sistema públic d'assistència sanitària de salut funciona força bé. Hi ha una excepció. Quan sabeu que necessiteu, per exemple, per motiu d'una malaltia crònica, anar al metge cada 2 o 4 setmanes i no podeu ara confirmar si és amb antelació perquè falta la referència. En aquest cas, es recomana també contractar una assistència sanitària privada o confirmar la primera visita, la primera cita o les primeres 2 cites amb un metge d'un centre mèdic privat. Mentre espereu tenir la referència del metge d'atenció primària pública. Després, algunes informacions pràctiques. Cada universitat té com a mínim 2 coordinadors d'Erasmus. Si parlem d'una universitat gran, hi ha un coordinador en cada facultat, en cada departament. Pot ser un professor o una professora, però sovint també hi ha un coordinador o coordinadora d'Erasmus a nivell dels estudiants. Aquestes persones són el millor fons d'informacions sobre tràmits obligatoris, sobre com funciona la universitat, també informacions pràctiques a nivell de la vida universitària. I també l'Oficina de Relacions Internacionals de cada universitat serà el lloc on podeu demanar tots els certificats i tràmits oficials quan necessiteu algun document. Doncs serà aquesta oficina. A Polònia tenim una moneda pròpia que es diu Złoty Polski. Molt popular pagar amb targetes i amb Apple Pay o Google Pay. Es pot pagar amb targeta o mòbil en la gran majoria dels llocs i no hi ha cap mínim. Podeu pagar inclús una quantitat d'un złoty que són 20 cèntims. Ara mateix un euro surt a 4,4 złoty. L'electricitat, com a Espanya, 230 volts. Parlant de la seguretat, és un país força segur. Òbviament hi ha alguns característiques, especialment en les zones turístiques, però aquest problema no és tan gran que als altres països. I l'altre aspecte de seguretat que crec que cal mencionar, com sabeu, tenim una guerra a través de la frontera ucraïna, però dia a dia no es nota que afecta la vida a Polònia. A vegades algunes xarxes no funcionen bé, xarxes online de telecomunicacions no funcionen bé per tema dels ciberatacs, però la guerra a Ucrània, si parlen de la vida quotidiana a Polònia, no es nota. Després, transport. Com els estudiants teniu un dret a un descompte del 50%, és molt important tenir el vostre carnet d'estudiant perquè també servirà com la targeta de transport públic. Es va servir la mateixa targeta per a diferents tràmits. I si voleu trobar la millor connexió, podeu fer servir Google Maps, però també hi ha una aplicació polonesa que des de la meva experiència funciona millor, que és Yardbeyate. En cas de que necessiteu una targeta local, una targeta SIM polonesa, només cal anar a un supermercat, a un quiosc. Hi ha una selecció gran, tenim 4 operadors grans i algunes empreses més petites. Només necessiteu portar el vostre passaport o DNI perquè és obligatori tant per als polonesos que per als estrangers registrar la targeta SIM. I en cas d'alguna emergència, aquí teniu els números claus i també, espero que no, però en cas de robatori, pèrdua del passaport, de la carretera, cal anar personalment a la policia i per la denúncia. Molts èxits i després, si hi ha algunes preguntes, intentaré respondre. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Eva. I bueno, com no teníem
Ponent per Eslovàquia i Hongria, doncs faig jo mateix l'exposició, tot i que en molts casos la veritat és que som molt semblants, sobretot a nivell de tràmits, poca cosa que no s'hagi dit ja. I a nivell cultural, la veritat que també és bastant semblant. Mira, us comparteixo, començo per Eslovàquia. Però que... Bueno, tant és. Un ciutadà que, igual que la resta de casos, si passes de 90 dies, doncs llavors has de fer el tràmit doncs, a l'oficina corresponent del districte on et trobis per tal de tramitar doncs, la teva residència temporal al país. Sí que és recomanable fer el tràmit abans de superar els 90 dies, si pot ser per, jo què sé, qualsevol tema de paperassa, qualsevol inconvenient que aneu trobant. En el cas d'Eslovàquia, la sol·licitud de residència es presentarà a una comissaria de policia i es pot fer a partir d'un termini de 30 dies després de o sigui, d'haver complert els 90 dies al país. O sigui que hi ha un marge que s'hagi expirat el període. Després, bueno, això, el ciutadà de la Unió Europea ha de personar-se en el departament corresponent de la policia d'estrangeria en persona. No pots delegar en una altra persona. La documentació que necessiteu, doncs, és semblant a un carnet, com dues fotografies de DNI, passaport o document d'identitat, segells, perquè després us enviïn ells per correu el document i prova del motiu de residència al país, que en el vostre cas seria la confirmació escolar, confirmació de la universitat. Per aquí tenim alguns enllaços d'interès que poden ser d'utilitat per vosaltres, que també ja us enviarem per e-mail, que en aquest cas, bueno, aquí us diu tota la informació que això que necessiteu per tramitar la residència, que no té res d'especial i bàsicament consistirà doncs, amb el tema d'això de la universitat i també doncs, d'algun comprovant de la residència d'on esteu vivint, potser el contracte del lloguer. Recomanacions generals de caire cultural, també el que s'ha dit de treure's les sabates del carrer quan visiteu una casa particular, això és aplicable també, sí, a Àustria, Eslovàquia, República Txeca. Donar la mà, res de dos petons, sobretot entre nois i noies. També entendre que de vegades el caràcter és més directe. Us pot semblar, potser a nosaltres, que poden ser bordes o que tenen un problema amb nosaltres, és simplement que som més directes. De vegades sola hi ha Déu i si no tenen res més a dir, doncs no es diu res. No hi ha aquella necessitat de converses de cordialitat que de vegades nosaltres sí tenim. I també, bueno, a nivell d'esdeveniments, es veu que cal informar-se una mica via xarxes socials, que potser no, això no es publicita gaire. Llavors heu de saber on mirar i informar-vos una mica per tal de tenir tota la informació sobre els esdeveniments que podeu trobar doncs, a la ciutat. Així com a caràcter, els eslovacs és gent humil, en l'aspecte que no tenen necessitat allò, diguem, de presumir i tal. És gent senzilla en aquest aspecte, agradables, alegres, tranquils.
i generosos. O sigui, també poden fer regals sense que hi hagi cap motiu d'un aniversari ni cap data especial. El que es comentava també, que la impuntualitat o manca de responsabilitat a la feina està mal vista, però també si quedes amb algú, el que dèiem, si quedes a les 10, són a les 10. És a les 10, no a les 10 i 10. És una cultura calmada i discreta, la gent parla més baix, o sigui, hi ha menys soroll ambiental, això en general, també ho hem comentat, el tema dels regals que dèiem, i allà s'independitzen abans de... Malgrat ser una cultura familiar, s'independitzen abans que nosaltres. Això també ja ho anireu veient. És un país amb molta natura, també hi ha molts castells, parcs, boscos, llacs. Amb això, doncs, teniu possibilitat de fer bones escapades al cap de setmana, que val la pena. Aquí tenim el link de l'aplicació de transport públic de la ciutat de Bratislava, que això també us pot ajudar quan aneu. I el tema d'horaris, també el que s'ha comentat, calculeu més o menys amb tema dinars i sopars, a lo millor unes 2 hores de diferència respecte a nosaltres. A casa seva cadascú s'organitza com vol, però si aneu a un esdeveniment a les 8, calculeu que segurament qui va allà ja ha sopat, o que no es dona per fet que tindràs menjar allà perquè la gent ja dona per fet que has sopat. En cas de dubte, podeu preguntar allà, però si sorprèn... O sigui, no us faci vergonya preguntar aquestes coses. I a nivell de roba, doncs, bueno, quan acaba l'estiu, aquí comença a fer... Fa més fred que a Catalunya, o sigui, aneu ben abrigats, sobretot de cara a l'hivern, gorro, guants, això que de vegades a Catalunya no és imprescindible, aquí sí. Jo guants no faig servir, porto mans a la butxaca a l'hivern, però gorro, una cosa que et tapi les orelles, la veritat que sí que és d'agrair. És una mica el mateix, també a nivell de la universitat, més respecte cap al professor, o sigui, és com a lo millor una relació més jeràrquica, no tan horitzontal com a Catalunya, el tracte de vostè i una mica més distància. També us farem arribar enllaços sobre com possibles allotjaments a Bratislava i qualsevol cosa també podeu contactar amb la delegació. Això sempre estem disponibles. I pel que fa a Hongria, doncs una mica el mateix. En aquest cas, qui pot residir, bueno, aquí el del treball remunerat, si estàs estudiant, doncs també, sobretot si estàs becat. Aquí, bueno, la preocupació, com sempre, de qualsevol govern és que qui entri, doncs no suposi una càrrega de diners pel govern. I en aquest aspecte, doncs, tal com s'ha comentat abans, és molt important, imprescindible, de fet, la targeta sanitària europea. Això és el punt clau per moure's per Europa. I igual que la resta de països, com també a Eslovàquia, que no ho he dit abans, però també amb la targeta sanitària europea, doncs ho tens tot cobert. O sigui, qualsevol necessitat mèdica de les habituals ho tindràs cobert. Això sense cap problema. Això és un enllaç per si no sabeu per on tramitar la targeta i no la teniu, doncs és bàsicament la Seguretat Social Espanyola. Això ho teniu a l'abast. Igual, el tema de la residència d'un ciutadà de la Unió Europea a Hongria, doncs si passa dels 90 dies, no més tard del 93è dia posterior a l'entrada al país heu de sol·licitar el certificat de registre. I aquí, doncs, podeu trobar les coses que us demanen. Bàsicament, tema d'estudis, el certificat de la universitat
I llavors, doncs, bueno, com a estudiant us demanaran DNI, certificat d'admissió vàlid de la universitat, qualsevol certificat que tingueu. Aquest no és obligatori, però aniria en relació, doncs, a rebre ingressos o no suposar una càrrega pel país. El que sí que és obligatori és algun comprovant d'on residiu al país, conforme teniu un pis o que algú s'allotja, i obligatori en aquest cas o la targeta europea o bé a una assegurança privada. Respecte a qui es vulgui, qui estigui molt temps i consideri que es vol donar d'alta a l'ambaixada espanyola, doncs és una opció que ningú s'exigirà, però bueno, que sapigueu que si hi ha eleccions durant el període que esteu fora i voleu votar des de l'estranger, us hauríeu de donar d'alta a l'ambaixada o per fer de qualsevol tràmit que en principi no necessiteu, però bueno, qualsevol cosa que pugui passar, si qualsevol tràmit podeu, us heu de donar d'alta doncs, a l'ambaixada, al consolat que us correspongui. Recomanacions genèriques, doncs també targeta SIM hongaresa. No us cal, però si voleu obrir un compte bancari pot ser que us ho demanin. Tema d'habitatge és més econòmic que a Barcelona. Aquí doncs, també us farem arribar un enllaç amb oportunitats per a estudiants, bàsicament per Budapest. I això, la vida a Budapest, doncs, és una gran ciutat amb una àmplia oferta cultural i d'entreteniment i la veritat que poc que busqueu us ho passareu bé, teniu opcions d'oci i entreteniment. Els productes als supermercats no són tan barats com potser un es pugui pensar per la diferència de moneda, etc. O sigui, aquelles coses que són internacionals estan igual de preu i potser hi ha els productes hongaresos sí que estan més econòmics. El que dèiem a nivell de lloguer, això sí que és més econòmic que, per exemple, que Barcelona. I també, bueno, si us allunyeu de les zones turístiques, podeu trobar bones, coses bé de preu. El canvi de moneda no el feu a l'aeroport, que les tasses, o sigui, el canvi que us apliquen allà és més desfavorable. Feu-lo millor doncs, al centre de la ciutat. També podeu pagar amb moneda i amb targeta pràcticament a tot arreu. I el canvi de moneda, doncs, a dia d'avui, doncs, està 1 euro a 395 forints, que es manté més o menys així ja des de fa un temps. I el mateix, qualsevol cosa, doncs, també podeu preguntar aquí a la delegació. I, bueno, doncs, si no hi ha cap pregunta per part vostra, si algú té alguna pregunta, ho pot comentar. Si no, doncs, també us enviarem la informació per e-mail. A veure. Llavors, si marxo a Hongria només un semestre, he de tramitar la residència? Sí, s'hauria de... Tot el que passi d'un trimestre cal tramitar la residència, sí. Vale, aquí a lo millor referia potser per Polònia, però bueno, que segurament és aplicable a qualsevol. Si tenim una malaltia crònica, hem de portar els papers des d'Espanya. A veure, aquí... Això no ho sé, això hauríeu de parlar doncs, amb l'hospital on anéssiu, si és per seguir un tractament, o de fet ho hauries de consultar al teu metge doncs de Catalunya, d'explicar que marxes fora i si tens un tractament que has de continuar fora, veure com ho faràs. En això sí que no et podem donar una resposta i menys tampoc tenim
abordades. La residència temporal és fins a màxim un any. Si tens intenció de quedar-t'hi més temps, és recomanable tramitar la residència permanent. Sí, això, qui tingui previst doncs, quedar-se més temps, que faci la... Gràcies, Marc, que doncs, la residència fixa. En el cas d'Hongria i... En el cas d'Hongria, per exemple, es tramita per una altra banda. Primer has de tenir la residència temporal, però bueno, això ja t'ho van dient. Pel que fa a l'habitatge a Àustria, alguna recomanació? Si puc agafar la paraula. Pel que fa a l'habitatge a Àustria, depèn del tipus d'habitatge que estiguis buscant. Si només busques una habitació, hi ha residències d'estudiants, evidentment, però el nombre de places és molt limitat. Llavors, per Erasmus, val la pena consultar la borsa d'habitatge en residències. Normalment, la mateixa universitat us recomanarà quines tenen ells mateixos. Per exemple, em penso que a Salzburg n'hi ha dues o tres, a Viena unes quantes més, de les altres ciutats no estic segura del tot. Però així com a alternativa us recomanaria que miréssiu a la ÖH, el que us he comentat abans, a la Wohnbörse, ara us ho escric tot pel xat, i després, si no teniu l'alternativa de mirar a Willhaben, que és... Willhaben és una mica com el Wallapop, perquè ens entenguem, salvant algunes distàncies, o a wggesucht.de, que és una pàgina web a Alemanya, però que també hi ha algunes ciutats estudiantils austríaques. Llavors, potser allà teniu sort i trobeu el que es diuen WGs o Wohngemeinschaften, o sigui, en català de tota la vida, pisos compartits. Ara us poso els links al chat. El que sí que us diria, sobretot eviteu immobiliàries i tingueu en compte que si feu un contracte de lloguer en condicions normals, els contractes de lloguer a Àustria són de fins a 3 anys, en general, i a partir d'un any ja pots dir que marxes oficialment i sempre avisant amb 3 mesos d'antelació que vols marxar. En el cas de pisos d'estudiants o pisos compartits, no necessàriament és això, és així. Normalment ja s'especifica que és per un semestre o per dos i ja se sap que no estaràs l'any exacte d'octubre a octubre. Però ara us poso un parell de links. Però sobretot això, eviteu immobiliàries perquè a les immobiliàries llavors heu de pagar la comissió a l'immobilien macla, que és la persona que s'encarrega de buscar. Ara ho han canviat i no són els 2 o 3 mesos de lloguers bruts que eren abans, però continua sent com a mínim un mes de lloguer en brut, o sigui, sense els impostos. O potser a vegades us demanen una comissió del 20%. Llavors, jo us recomanaria que no ho féssiu, a no ser que estigueu molt desesperats. Us poso links. Gràcies, Marc. Doncs ara hi ha dues preguntes de cara a Polònia, que pregunten si la residència a Polònia es pot tramitar des d'Espanya o s'ha de fer quan ja s'està a Polònia. I també pregunten que què són els Orientation Days de la Universitat de Polònia. Doncs la residència temporal a Polònia s'ha de tramitar en persona, no es pot tramitar-la amb antelació des d'Espanya. I la segona pregunta, Orientation Days, són les sessions informatives, no són classes. Són sessions una mica com aquesta, temàtiques organitzades per la universitat i entenc que també hi participen estudiants de diferents departaments. Perfecte, doncs moltes gràcies i doncs si no hi ha cap pregunta més ho deixem per aquí i us enviarem els enllaços per correu electrònic també de tot això que ara preguntàveu de l'allotjament i tal a Àustria. Ah, va, mira, aquí el teniu, podeu copiar-los també, si no us ho enviarem igualment de... Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies a tothom i bona tarda.
Muchas gracias, buena tarde. Gracias.